El Parc Natural Montnegre i el Corredor, situat a la Serra Litoral entre les comarques del Vallès Oriental i del Maresme, forma part de la xarxa d'espais protegits, promoguts i gestionats per la Diputació de Barcelona. La riera de Vallgorguina i la d'Arenys determinen el límit entre els massissos del Corredor i del Montnegre. Amb una extensió aproximada de 15.000 hectàrees, el parc destaca per la gran quantitat de flora i fauna, sobretot per les esplèndides pinedes de pi pinyer del vessant litoral que es transformen en alzinars, rouredes i suredes cap a l'interior del massís. L'ésser humà ha ocupat des d'èpoques molt antigues aquestes serralades. Els habitants del Neolític ja apreciaven l'excepcional situació geogràfica i la riquesa dels recursos naturals. Els ibers i els romans també gaudiren d'aquests paratges on fundaren nombroses poblacions agrícoles, deixant mostres dels seus assentaments. En l'època medieval, la població es va anar agrupant en zones més baixes i construïren nombrosos edificis religiosos, testimoni de la gran importància de la religió en aquells temps. Un altre element a destacar d'una zona boscosa com Vallgorguina serien els seus arbres monumentals. Repartits per tot el Parc Natural del Montnegre i Corredor, trobem arbres de grans dimensions que s'han incorporat al patrimoni paisatgístic col·lectiu del poble. Normalment es tracta d'arbres amb edats extraordinàries i que se solen conèixer amb un nom propi, com per exemple el pi gros d'en Rafel o el roure del Rocà. Però el més conegut és el pi cargolat, que actualment ja no es troba en el seu hàbitat natural, ja que l'any 1986 es va haver de tallar perquè s'havia mort i es va traslladar a la seu de l'Associació Cultural de Vallgorguina, on es conserva.